Festivals like this are so important, not only to teach people about the lives of people with disabilities, but for people with disabilities themselves to see themselves, but to see the potential to what they could also do, because there has so far throughout history just been a complete lack of that storytelling. Per nosaltres és molt important i és un honor estar en aquest festival perquè precisament la pel·lícula es parlen de temes com l'autisme, com el dol, com la pèrdua, com la salut mental, i creiem que aquest festival és tant per al públic com per les pel·lícules que es posen és especialment sensible a aquests temes. Crec que no hi ha com tants espais on realment es pugui veure, no? Expressar tot això. I que hi ha tot de projectes preciosos, no? Que expliquen coses molt importants, crec, i que a vegades no es veuen. Em fa una mica de ràbia que això al final com es quedi com en aquesta bombolla de persones que realment ja estem vinculades amb la discapacitat. Persones que no tenen discapacitat veiessin com és la vida o com és algunes complicacions, com és actuar amb cadira de rodes o com és, no sé, agafar el tren amb cadira de rodes, per exemple. Estoy como muy ilusionado de saber la opinión de gente que sí que tiene una cercanía, ¿no?, a este mundo, al mundo de la accesibilidad, para saber, bueno, pues cómo se siente, ¿no?, en un público como más especializado. M'ha agradat molt tot el tema de cinema per persones sordes, perquè estem acostumats a veure cinema per oients, no? I que hi hagin actors i actrius persones sordes, doncs no, i m'ha caigut la bava, doncs realment m'he emocionat molt, he gaudit molt. I think festivals like this are amazing because they really think about accessibility, not just in terms of the physical space, but also subtitling and other elements to make the films more accessible. We're all human beings and we all deserve a voice. La gent s'ha adonat compte que les persones sordes també estan capacitades de fer igual que les persones oïdores aquest aspecte. No sé, el tema de diferents tipus, no? Cine romàntic, ciència ficció, tot es podria fer. La gent no té ni idea. Since I think disability is underrepresented in normal documentary festivals or film festivals, I think it's very, very valued that includes this here. Nos parece además un festival muy importante, muy necesario para visibilizar y para sensibilizar sobre la diversidad en general, que creo que tenemos mucho que aprender. A mi m'agrada les pel·lícules que obren la porta a un nou món i només per això ja val la pena. I és un festival que fa molts anys que m'està apropant en aquestes diversitats, en aquestes altres maneres d'entendre el món, i que està fent aquesta feina, no? Que no només a mi entenc, sinó amb tota la gent que venim en aquest festival, però que a mi personalment m'ha fet entendre molt millor el món que vivia, el món que cohabitava i que a més fins a aquell moment potser no era conscient, no? Yo diría aquella frase que digan de no se ama lo que no se conoce, pues es eso, es conocer y amar. Todos iguales y todos diferentes. L'inclús és família, l'inclús és coneixement, l'inclús és aprendre, l'inclús és escoltar, l'inclús és deixar parlar i l'inclús sempre diem que és una finestra perquè tothom que tingui alguna cosa a dir, alguna suggerència, alguna idea, es pugui fer. Vine a l'inclús, mira i pregunta.